Esquerra de Malgrat demana que es faci un catàleg dels arbres del poble, on s'indicaria l'espècie, l'edat, l'ubicació i altres dades d'interès de cada exemplar. Això permetria identificar els arbres de més valor i protegir-los. La iniciativa, que ja s'ha realitzat en d'altres poblacions veïnes, sorgeix després de la mobilització ciutadana per salvar l'arbreda de Can Feliciano. Perquè pensem que els arbres són un patrimoni natural del poble i per tant el tenim que conservar. A temps enrere va haver-hi aquí a Malgrat una publicació d'un llibre molt important que es diu Fullatges, que ja començava a identificar o identificava els arbres que teníem en el nostre poble, però des d'aleshores, des de fa molts anys, no s'ha fet res més. I arran de tota aquesta mobilització de l'arbreda vam creure oportú que havíem de donar-li un tomb i presentar a l'Ajuntament en ple perquè s'aprovés un catàleg d'arbres. Seria una mica, com per posar un exemple, el que es fa en el catàleg d'edificis o monuments o de façanes que estan catalogades en el poble. Pensem que si haguéssim tingut aquest catàleg, que això no deixa de ser una eina en l'Ajuntament, aquesta mobilització que va haver-hi, encara no sabem com acabarà l'arbreda de Can Feliciano i el seu entorn, doncs ho haguéssim tingut més solucionat i més fàcil que el que tenim ara. El catàleg inclouria tant els arbres dels espais públics com els de les finques privades. Per tant, si la proposta progressés, els propietaris de terrenys amb arbres de cert valor haurien de conservar-los o bé facilitar-ne el trasplantament en un altre indret. Esquerra proposarà l'elaboració d'aquest catàleg en el proper ple, a través d'una moció.